Hola a tots i totes! Avui parlem de la carrera professional de les dones i com podem donar-li impuls per trencar els sostres de vidre. Veurem quins obstacles es troben les dones en el seu desenvolupament professional i explicarem què podem fer per gestionar-la. I també entrevistarem a Basetis, la nostra empresa Woman Approved d'avui, que té una forma de funcionar peculiar que abraça la igualtat. Comencem? Comencem! Avui vull compartir amb vosaltres una gràfica molt significativa sobre la carrera professional de les dones que va preparar l'Observatori Dona, Empresa i Economia de la Cambra fa uns anys, el 2017. A la base podeu comprovar que hi ha més dones que homes que acaben una titulació superior a l'Estat, i això passa fa temps. A més, segons dades de les universitats públiques valencianes, les dones tenen millors resultats acadèmics i superen en 5 punts percentuals els resultats obtinguts pels homes. Amb això, haurien de preveure un millor resultat professional, oi? Doncs no, perquè al següent nivell de la piràmide veiem que de les persones que cursen un MBA, les dones només representen el 25%. I jo em pregunto, què ha passat? Manca d'autoconfiança? Manca d'ambició? Perquè inconscientment hem après la lliçó que les dones ambicioses no agraden? Recordeu el cas de la Heidi? O perquè, com que també vam apuntar en episodis anteriors, a les dones ens costa molt demanar el que volem i no li hem demanat a la nostra empresa que ens pagui l'MBA, com sí que fan molts homes? No sabem amb certesa quines són les raons o raó, però podria ser una combinació de totes aquestes. Ja a nivell dels càrrecs directius, el percentatge de dones baixa a l'11%. Recordeu la correlació negativa entre èxit i poder amb les dones i el doble biaix que això representa? Doncs pot ser el gran causant d'aquesta baixa representació femenina entre els càrrecs directius. Al Consell d'Administració ens trobem només amb un 8,2% de dones, però fixeu-vos en el detall. Com a dona, és més probable arribar al Consell d'Administració, que és a qui reporta la Direcció General, que no pas al lloc de Direcció General, on només hi ha un 4,5% de dones. I amb totes aquestes dades, a mi em venen dues reflexions. La primera és que si com a dona és més probable que arribis a consellera que a directora general, potser és millor estratègia apostar per formar-te en consells d'administració que no pas fer un MBA. A més, als consells d'administració són valorades les experiències en àrees com recursos humans, administració i finances i màrqueting, que són els llocs directius on trobem habitualment a les dones i que difícilment són àrees que promocionen cap a la direcció general. I la meva segona reflexió és que, més que una carrera professional, sembla que les dones hem de gestionar una carrera d'obstacles al llarg de la nostra vida laboral. I què podem fer per sortir-nos-en? Doncs us recomano que us inspireu en la TED Talk de la Sheryl Sandberg, que és la directora d'operacions de Facebook, sobre per què hi ha tan poques dones líders, i també el seu llibre Lean In, on podeu trobar moltes recomanacions professionals. I també us recomano que escolteu amb atenció els consells que us donarà la Laia Arcones sobre com planificar i gestionar la vostra carrera professional, després de l'entrevista amb Basetis, que és la nostra empresa Woman Approved d'avui, que ens explicarà tot el que fan per integrar la igualtat a la seva organització. Hola, Marta, Aina. Com s'organitza Basetis a nivell d'estructura i quins avantatges té? Doncs a Basetis ens organitzem segons el paradigma del model TIL que va definir Frederic Laloux al seu llibre Reinventando las organizaciones. El model TIL té 3 principis bàsics: l'autogestió, la completitud i el propòsit evolutiu. L'autogestió fa referència a que totes les persones de Basetis poden decidir quin ha de ser el seu futur dins de la casa, quina ha de ser la seva carrera, quina ha de ser la seva distribució horària de la feina i fins i tot arribar a decidir quin ha de ser el seu salari. La completitud fa referència a que busquem persones que siguin autèntiques, que no hi hagi un jo personal i un jo professional, sinó que la persona es senti còmoda tal com és dins de la companyia. I el propòsit evolutiu és perquè les empreses són organismes vius que estan en constant evolució i que no han de tenir una distribució jeràrquica de la feina, sinó que les decisions s'han de prendre de manera consensuada.
Per fer-ho, ens organitzem en àrees transversals. Tenim un total de 17 àrees. Aquestes àrees s'agrupen en blocs de la part de People, que seria més relacionat amb la gestió de persones, que és on es troba la Comissió d'Igualtat, de la que formem part nosaltres. La part més de l'operativa, que seria on tindríem l'àrea de l'estratègia comercial de la companyia, i l'àrea més corporativa, que és on trobaríem l'àmbit dels resultats econòmics de la companyia i també de l'àmbit més de l'àrea més social de la nostra empresa. Aquestes àrees estan conformades per les persones de Basetis, que de manera voluntària s'apunten a les àrees, ja sigui per coneixements, per motivacions o per interessos. Anualment llancem un procés que s'anomena el rebut, on el qual cada persona es pot apuntar a l'àrea que ella vol. Aleshores, totes les decisions es prenen en base al diàleg, al consens i al consell que demanem per a les persones que tenen més experiència, més criteri o de les que ens creiem la seva opinió. I això ens fa que siguem unes opinions d'una manera més consensuada i més conjunta. Com seleccioneu el talent a contractar i què feu per captar el talent jove de manera paritària? El nostre model d'incorporació a l'empresa és a través de referència, és a dir, una persona que treballa dintre de Basetis t'ha de recomanar per poder començar el procés de selecció. Aleshores, d'aquesta manera, creem un primer vincle de confiança amb aquesta persona, que ens assegura que les persones que incorporem estan alineades amb la nostra manera de ser i la nostra filosofia. A part d'aquesta via principal, tenim una altra via d'entrada, que és a través de conveni de pràctiques, on en aquest cas sí que busquem sempre que hi hagi paritat a les incorporacions, que habitualment són en el mateix temps, perquè segons les universitats o les escoles sempre comencen al febrer o al setembre, i com que entren en bloc apliquem una paritat del 50%. Som conscients que són perfils molt joves, que estan començant en el món laboral, però creiem que així a poc anirem fent augmentar el nombre de dones en el sector tecnològic. I finalment tenim una última via d'entrada, que és col·laborant amb entitats socials que ajuden tant a persones en risc d'exclusió social com a dones a trobar feina, incorporant algunes d'aquestes persones a la nostra plantilla. Alguns exemples són el CECAR, que és el Centre d'Ajuda al Refugiat de Catalunya, i Adalab, que és una fundació que realitza bootcamps de programació exclusivament per dones. Aleshores, quan acaben aquest bootcamp, les entrevistem, fem un procés normal d'entrevistes i si encaixen amb l'empresa i tot, s'incorporen a la nostra plantilla. Quines accions s'estan portant a terme des de la Comissió d'Igualtat per fomentar la carrera professional de les dones? Des de la Comissió d'Igualtat hem definit uns objectius estratègics que estan alineats amb l'estratègia de la companyia, un dels quals és el de fomentar i visibilitzar les dones que tenim a Basetis. Aquí hem iniciat 3 línies d'acció. La primera és incrementar el percentatge de dones que gestionen projectes de la casa, tant projectes interns, amb una àrea que en diem la d'Experience, que són els projectes més innovadors, com projectes externs. El que volem és que hi hagi més paritats amb aquests equips. L'altra línia que fem és incrementar la paritat en les àrees, amb les quals us he comentat que la gent s'inscriu de manera voluntària, doncs aproximadament el que intentem és que totes les àrees siguin al màxim de diverses. I la tercera línia d'acció és fer una formació específica amb lideratge per a les dones de la companyia. Ens hem marcat un objectiu trimestral de fer com a mínim una formació i aconseguir que en un any tinguem a totes les dones de la companyia formades en l'àmbit del lideratge. Què teniu previst fer en un futur per seguir impulsant la igualtat? Aquest any hem començat a treballar per establir una formació específica en la igualtat obligatòria a totes les noves incorporacions a l'empresa. D'aquesta manera volem potenciar que des del primer minut comencin a treballar tant en la igualtat com en la no discriminació. Una altra acció que volem realitzar és campanyes de sensibilització a les xarxes, perquè creiem que és molt important conscienciar tota la societat de les desigualtats que ens afecten a totes en el dia a dia, i realitzem campanyes de temes concrets per intentar arribar al màxim, però amb píndoles petites, tractant temes com el mansplaining o la maternitat i la carrera professional. Finalment, estem impulsant una sèrie d'entrevistes que hem anomenat Cafès a la Pedrera, on convidem a dones del món TIC, tant de dintre Basetis com de fora, a explicar una mica la seva experiència personal i professional per tal d'inspirar altres dones i empoderar-les i ajudar a crear referents per les futures generacions en l'àmbit TIC. Moltes gràcies, Aina i Marta. Al final, donar suport a les dones com ho esteu fent, i més en aquest sector, és l'única manera efectiva d'avançar en la igualtat. I Laia, què li proposes a les dones per gestionar la seva carrera professional? Sabeu que el 90% de les dones no gestiona la seva carrera professional ni sap com fer-ho?
És una estadística brutal, però si ho penses, quantes dones del teu voltant, conegudes, amigues, companyes, tenen realment un pla de carrera professional escrit, amb els seus objectius i quin camí volen traçar? Quantes converses has tingut amb amigues o amb companyes sobre les seves ambicions professionals? Segur que ben poques. I és que ens dediquem a planificar les vacances al detall. Però, en canvi, la nostra vida professional, que és molt important, ens deixem portar i entrem en un mode pilot automàtic, no? Una mica la roda de hàmster. Hem estat educades per conformar-nos per no fer soroll, treballar com a formiguetes sense molestar i també amb una mentalitat de que l'ambició és dolenta. I això cal derribar-ho, cal derribar aquests estereotips que tants cops ja hem comentat en aquests capítols anteriors. Si una dona diu que és ambiciosa, se la mira malament, té una connotació negativa. Però si no tenim ambició, si no tenim aspiracions professionals, no podem crear. El que creus, crees. I aquest és un dels meus mantres preferits. Hem de crear primer a la nostra ment allò que volem que succeeixi. Ser capaces d'imaginar-ho, de tenir autoconfiança per creure que és possible, que ens sentim mereixedores. I l'única manera que hi ha és creure-s'ho perquè succeeixi. Avui us compartiré 3 passos per gestionar la vostra carrera professional. Són passes que jo treballo amb les meves clientes al detall durant els processos de mentoring, però us explicaré quina és la base perquè també ho pugueu aplicar. El mètode que faig servir es denomina ABC. Sí, aquest ABC són les 3 passes que explicaré. La A d'autoconeixement. I aquí és bàsic, connectar amb nosaltres, amb les nostres fortaleses, les oportunitats que detectem, la nostra pròpia definició d'èxit i el nostre propòsit i visió de vida. M'encanta la frase de Jung que diu que qui mira cap a fora somia i qui mira cap a dins desperta. Així que el primer pas és mirar cap a dins. Qui sóc jo? En quin punt estic? Què vull realment? El segon pas és la B de branding. Si tu treballes la teva marca personal, el teu posicionament, tenir clar com vols ser percebuda perquè succeeixin els teus objectius. I aquesta és la part més estratègica on decideixes el teu camí, el camí més efectiu per arribar als resultats que realment vols. I per últim, la C de comunicació. A partir d'aquí, què has de fer per comunicar perquè això succeeixi? I aquí pots baixar el pla d'acció amb moltes eines. Comunicació persuasiva, networking, exposició en parlar en públic, la teva imatge digital, creació de continguts. Menys és més. Construir el teu pla de carrera com si fos un viatge. En quin punt estàs ara, en el punt A, en quin punt vols arribar, en el punt B, i què has de fer per avançar pas a pas. Les oportunitats són per a aquelles persones que les busquen i en un món en constant moviment no podem deixar de caminar, si no ens quedem a lloc, ens quedem endarrere. I sobretot, no t'oblidis que això és un viatge i que hem de gaudir d'aquest viatge. Acabo amb la frase d'avui de Lao Tse que diu que un viatge de 10 milles comença amb una sola passa. Així que comença avui, ja, avui. Escriu el teu pla de carrera per caminar cap al teu destí.